L'univers. Què hem d'aprendre? Després d'haver estudiat aquesta unitat, haurem de saber què és i d'on ve l'univers, i quins són els diferents tipus i grups d'astres. Què hem pensat els humans de l'univers al llarg de la història? Orientar-nos amb l'ajut de les estrelles a la nit. Com és el sistema solar? L'índex és el següent. El model actual d'univers. Els models històrics de l'univers. L'origen de l'univers. Estudi de les constel·lacions. El sistema solar. El model actual d'univers. Mapa conceptual. L'univers és el conjunt de tot el que existeix. Està format per espai buit i per astres. Els astres poden ser lluminosos com les estrelles o opacs, de gran a petit, nebuloses, planetes, satèl·lits, asteroides, cometes i meteorits. Els astres s'agrupen formant sistemes planetaris, que s'agrupen formant les galàxies. Nebulosa. Gran núvol de gas i pols que es troba a l'espai interestel·lar i que pot brillar quan reflecteix la llum de les estrelles. Al seu interior s'hi poden formar estrelles. Galàxia. Conjunt de sistemes planetaris i nebuloses que giren junts. Pot tenir forma d'espiral, el·líptica, lenticular, irregular. La nostra galàxia es diu Via Làctea. Sistema planetari. Conjunt de planetes i altres astres que orbiten, giren al voltant d'un estel central. El sistema planetari al que pertany la Terra és el sistema solar. Estrella. És un astre amb llum pròpia compost de gasos calents d'hidrogen i heli. Es classifica segons. La mida, de gran a petita, en supergegant, gegant, nana. La temperatura, de més a menys calenta, en blava, blanca, groga, vermella. La més propera a la Terra és el Sol, una nana groga. Planeta. És un astre sense llum pròpia que gira al voltant d'una estrella. Satèl·lit. Astre opac sense llum pròpia que gira al voltant d'un planeta. Asteroides. Astres petits, constituïts per trossos de roca. El sistema solar n'hi ha molts al cinturó d'asteroides entre Mart i Júpiter i el cinturó de Kuiper, més enllà de Neptú. Cometa. Astre format per gel i roca, que orbita l'espai i que, quan passa prop d'una estrella, es fon en part fent-s'hi visible una cua de gasos. Meteorit. Astre molt petit, fins a 50 km de diàmetre, que xoca amb l'atmosfera d'un planeta i es consumeix. També se'n pot dir estrella fugaç. Models històrics d'univers. L'astronomia és la ciència que estudia els astres. Estableix models d'univers. N'hi ha hagut tres al llarg de la història: el geocèntric, l'heliocèntric i l'actual. El model geocèntric de Ptolomeu, la Terra està quieta al centre de l'univers i els astres giren al seu voltant. Aquest model es va acceptar des dels antics grecs fins al segle XVI.
El model heliocèntric de Copèrnic, de Kepler, el Sol està aquí al centre de l'univers i la Terra i la resta d'astres giren al seu voltant. El model actual, l'univers, està format per moltes galàxies en moviment i el sistema solar es troba a la perifèria d'una d'elles, la Via Làctea. L'origen de l'univers. Fa 13.800 milions d'anys, tot l'univers estava condensat en un punt, l'ou còsmic. Aquest punt va explotar en una gran explosió, el Big Bang, i la seva energia va formar protons, neutrons i electrons, que es reuniren en àtoms d'hidrogen i heli. 2 milions d'anys després del Big Bang, l'ou còsmic s'havia convertit en una gran nebulosa formada per pols i gas que s'expandia per l'espai. Gràcies a la gravetat, la pols i el gas es van anar concentrant en algunes zones de la gran nebulosa per formar les galàxies actuals, plenes d'estrelles i planetes que continuen separant-se entre elles degut a l'impuls de l'explosió inicial. Estudi de les constel·lacions. Les constel·lacions són conjunts d'estels que, vistos des de la Terra, sembla que formin figures. En realitat, els estels estan en moviment i, per això, les figures formades per les constel·lacions variaran amb els anys. Però, degut a les immenses distàncies que ens separen, sembla que estiguin quiets. En realitat, els estels de la mateixa constel·lació estan a distàncies molt diferents de la Terra i no formen figures. Però, degut a les immenses distàncies que ens separen, sembla que estiguin a la mateixa distància i formin figures en el cel. El fet que les constel·lacions semblin estar enganxades a una volta, totes a la mateixa profunditat i sense separar-se unes de les altres, tot i no ser cert, permet fer un mapa d'aquesta volta plena d'estels que ens servirà per localitzar les constel·lacions durant tota la nostra vida. Aquest mapa es diu Planisferi Celeste. L'estrella polar es pot localitzar fàcilment a partir del carro de la Óssa Major. És l'única que es manté tota la nit en la mateixa posició en el cel. L'estrella polar indica el nord des de qualsevol punt de l'hemisferi nord de la Terra, perquè situa just sobre l'eix de rotació de la Terra. Anomenem eclíptica a la línia imaginària que dibuixa el Sol tots els dies en el seu recorregut d'est a oest. Aquesta línia imaginària, si es pogués veure, la trobaríem mirant cap al sud. De nit podem localitzar l'eclíptica perquè és on es situen les constel·lacions del zodíac, en forma d'animal. A la línia de l'eclíptica també és on es localitzen els planetes del sistema solar. Cada mes es poden veure 6 de les 12 constel·lacions del zodíac, amb aparició d'una nova constel·lació per l'est i la desaparició d'una antiga per l'oest. La que queda darrere el Sol, la data del nostre aniversari, i per tant no es veu, determina l'anomenat signe del zodíac d'una persona. El sistema solar. El sistema solar es troba a una de les moltes galàxies que existeix, la Via Làctea, conjuntament amb 100.000 milions de sistemes planetaris més. Es situa lluny del centre de la galàxia, en un dels braços de l'espiral, i està en continu moviment. Cada 225 milions d'anys, el sistema solar completa un gir al voltant del centre de la galàxia, desplaçant-se a uns 270 km per segon. El sistema solar està format per una estrella, el Sol, 4 planetes interiors terrestres o rocosos, que són Mercuri, Venus, la Terra i Mart, 4 planetes exteriors gasosos, Júpiter, Saturn, Urà, Neptú, i un planeta nan, Plutó.
A més, hi ha astres petits, com asteroides i cometes. L'estrella és el Sol. Després venen Mercuri, Venus, la Terra amb el seu satèl·lit la Lluna i Mart, que són els planetes terrestres. El cinturó d'asteroides, Júpiter, Saturn, Urà, Neptú, que són els gegants gasosos. Plutó, un planeta nan, i el cinturó de Kuiper, tancant el sistema solar. Per què Plutó és un planeta nan? Per la seva mida, similar a la de la Lluna, per l'òrbita, fora del pla que forma la resta de planetes, i perquè no gira sol, sinó acompanyat del seu bessó Caront,